Algemesí ha celebrat un nou cicle de dansa a les escoles, una iniciativa que té com a objectiu acostar la dansa als més xicotets, a joves i majors, per a fer d'este art una mostra per a expressar emocions. El Teatre Municipal i el Museu Valencià de la Festa han estat els llocs que han albergat les diferents activitats i representacions de dansa. Dansa a les escoles s'estén a tots els centres educatius de la ciutat perquè puguen participar-hi. Per això, a través d'aquest programa educatiu, l'alumnat pot disfrutar i aprendre a dansa com un nou vehicle a través del qual expressar-se, amb unitats didàctiques preparades especialment per a cada etapa educativa. En aquesta ocasió van poder gaudir de les representacions de la companyia E21 de dansa contemporània al Teatre Municipal, els centres educatius de Maristes, Bernat Guinovart, Escolapis i Maria Auxiliadora. Per això, un total de 230 alumnes han participat en esta novena edició de dansa a les escoles. La novena edició també va oferir al Museu Valencià de la Festa activitats dirigides a mestres i alumnes. Així, els més joves participaren en una classe magistral impartida pels components de la companyia E21. Mira, esta és la novena edició de dansa a les escoles. Està dirigida per alumnes de quart d'ESO i primer de batxiller. La última edició i està sobretot cap a aquests adolescents que no sabem molt bé cap a on anar, i el que fem és portar companyies semiprofessionals en els que els ballarins més o menys tenen la mateixa edat. Entonces és una manera d'estar en contacte amb gent de la mateixa edat amb inquietuds com és la dansa. En aquest cas, per exemple, la classe magistral que esteu veient l'està donant una persona de la companyia. Una persona que té la mateixa edat, més o menys, que este matí han anat al teatre els alumnes a veure. Les activitats, este matí la companyia E21 ha anat al teatre, els alumnes de Maria Auxiliadora, l'Institut Bernat Guinovart, Maristes i Escolapis han anat a veure l'obra. I després ara és una classe magistral que està oberta a tot el públic i veureu que n'hi ha gent, això, més o menys són de la mateixa edat, i un poc lo interessant és que compartisquen i vegin unes altres vies d'expressió. Dansa a les escoles utilitza la dansa contemporània com a base de treball per a realitzar totes les activitats, atenent a la seva facilitat expressiva i plàstica, perquè tot aquell que puga practicar dansa sense cap problema i nodrir-se dels seus beneficis. L'Ajuntament d'Algemesí ha donat continuïtat a aquest projecte que no té edats ni límits perquè els participants disfruten i aprenguen amb unitats didàctiques preparades especialment per a cada etapa educativa, participant en diferents propostes presentades per a cada edició i aprofitant la professionalitat de les companyies contractades.